xiquets han de parlar, han de descobrir que la llengua és el mitjà per arribar a algun lloc. Així a València, a més d'una llengua, és cultura. Que vegin que la llengua té una utilitat. És una llengua molt especial, perquè te relaciones en tot el món. Nosaltres contribuïm a la normalització lingüística. És una llengua que no se hauria de perdre. M'agrada estudiar en valencià perquè és la llengua que he utilitzat tota la meva vida. Perquè és una llengua important. Pel que fa a l'ensenyament, per als més menuts, han perdut un aliat bo, que era Son Goku. Jo me'n recorde quan era petita i veia el Babalà, i sí que el trobo en falta. Faria pel·lícules en valencià, abans estava a Canal 9, ara ja no. A mi m'agrada que la meva assignatura sigui una assignatura normal, tan interessant o no com puga ser qualsevol altra. En l'assignatura ja va l'haver de lluitar un poc, d'haver de barallar. M'ha ensenyat a defendre i a lluitar per la nostra llengua, que és el valencià. Lluitadora per la seva llengua, no fa les classes normals. És que no és com el típic professors de sempre. I crec que això és el que hem d'intentar aconseguir els professors, d'alguna manera que els alumnes estiguin contents, perquè ells també van néixer contents, i que els professors també estiguem contents, amb la sensació que aquest llibre té un valor per als alumnes. Hem de mantindre aquesta consciència lingüística, aquesta lleialtat lingüística, l'hem de transmetre als alumnes perquè no abandonen la seva llengua. Els que realment han complit han sigut els mestres. Són els que han complit amb la llei, vull dir, és que és intachable. Les professores de literatura a mi me van marcar el futur. I va ser quan em van fer un poc descobrir l'amor per la llengua. El meu professor de valencià és un exemple a seguir. No sols és una mestra, també és una amiga. Jo la vull molt.